gent que no es resigna, la que mai no desespera. Som tossuts, som insistents quan tot és tan urgent. La resposta són los altres. Gota a gota creix l'onada, fins a fer-se gran com un tsunami. De la gent que ha vençut la por i desitja el món millor. Ets la força de la gent. De la gent.